I bueno, jo vaig entrar al Granollers a la Vi. A la Vi, jo havia jugat a Hama i a bàsquet, perdó, des dels 6 als 12 anys o alguna cosa així. I, no, 12 no, abans, als 11 o així. I del bàsquet del Granollers em vaig passar al handball perquè, bueno, tenia una lesió que no podia córrer massa i a mi m'havia agradat sempre ficar-me de porter i el pati era el típic, bueno, diferent, que li agradava ficar-se de porter quan jugaves a futbol a l'escola. I jo quan vaig entrar al handball ja li vaig dir al Bernat Barbany, que llavors va ser el meu possible entrenador, ja li vaig dir que havia de ficar a la porteria. O sigui, jo no he fet mai un entrenament de jugador, allò que hi ha cops que jugadors doncs, comencen... Hi ha porters que comencen sent jugadors i veuen que els agrada més la porteria i al final es fiquen a la porteria. Jo no he fet mai ni un entreno de jugador perquè no m'agradava, claríssim, i vaig entrar ja de porter. Llavors ja em van posar directament al B, en comptes de posar-me al C, només per les ganes que tenia de ser porter, perquè estava com boig per zero. Llavors, d'allà, doncs vaig anar creixent, diguéssim, vaig fer infantil, vaig fer cadet, que vam guanyar el campionat d'Espanya cadet amb el Granollers, i el campionat d'Espanya juvenil també amb el Granollers i amb la selecció. I la clau, en el meu cas, va ser, és a dir, la meva generació, jo vaig néixer l'any 95, i la meva generació no érem extremadament bons, és a dir, veies un per un i deies, bueno, no són massa d'allonsis, però vam guanyar dos campionats d'Espanya purament perquè érem un equip, de veritat que és... Jo us ho recomanaria molt, que us fixéssiu més en l'equip que no pas en vosaltres mateixos, que evidentment també, perquè estic segur que tots o la majoria teniu ganes d'arribar lluny, inclús potser arribar al primer equip, però de veritat que un equip fort és la clau per arribar a tot arreu i al final et fa tu millorar també, perquè ets més positiu, tens més ganes de guanyar, tens més ganes d'ajudar el company i a més els companys t'ajuden, llavors és tot més fàcil. Per 6 anys a Granollers, de petit era la veritat que se'm donava molt bé, era un jugador molt ràpid i que a categories benjamins i alevins doncs, era dels millors. I en el moment en què vaig saltar al món d'infantil, jo era un jugador bastant baixet. Jo volia ser central perquè m'agradava molt tenir doncs, això, el mando de l'equip, tenir el control de l'equip, ser protagonista i bueno, l'entrenador em va dir que no, que jo havia d'anar a l'extrem i que havia de ser extrem. Llavors, la meva principal característica és que sempre m'ha costat molt aconseguir els meus objectius. O sigui, sempre he hagut de treballar molt per aconseguir les coses, ja sigui per les meves característiques personals, per ser... Era un jugador petit, primer, que tenia molta qualitat, però també no era un gran defensor. Jo vaig estar des dels 18 anys fins als 23, són 5 anys, fent pretemporades amb el primer equip, fent dobles entrenaments amb el Nacional i marxant a entrenar després amb el primer equip, venint de la universitat d'estudiar. Vull dir, és un sacrifici molt gran, però que si a mi no fos el que m'agradava i el que jo volia, i perquè ho veia com un objectiu proper i havia de lluitar per ell, no ho hagués aconseguit mai. Vull dir, ara hi ha molta gent que arriba i diu, ostres, jo és que si l'any que ve no pujo al primer equip, jo marxo, no? I els entrenadors, això, primer no és una bona imatge com a persona, perquè primer ho has de lluitar. I en el meu cas, doncs, vaig decidir esperar, perquè hi havia dos extrems del primer equip que tenien molta caritat, i lluitar fins que, bueno, ho aconsegueixes o has de prendre una altra decisió. Edgar, de petit, creies que arribaries a ser jugador a nivell professional? No m'ho creia ni quan estava al Nacional i estava entrenant i tothom em deia que l'any que ve seria el teu any i que pujaries al primer equip. I t'ho dic de veritat, Martí. O sigui, no sé si és la meva personalitat o la meva... Ho veia com algo tan gran i tan desitjat i ho havia pensat tant de temps de que volia ser-ho que no hi pensava. Volia només que arribés i ja està. Em vol... No ho és tot a la vida tampoc, no? O sigui, has de lluitar perquè és el que t'agrada, però també hi ha altres coses i si no, i si les coses no surten, doncs, bueno, també tenim els estudis, tenim una vida professional, no? Hem de treballar, hem de fer altres coses. Jo li volia preguntar al Marc que si té algun tipus de ritual prepartit o si en algun sentit és supersticiós. No ho soc. No soc una persona supersticiosa. Sí que és veritat que al llarg dels anys he anat com adoptant com una mena de ritual, però que no és, o sigui, no penso, hosti, si no fas aquest ritual no pararàs.
sinó que simplement és algo que em surt, com per exemple, doncs, quan comença el partit, tocar el pal, o sigui, tocar pal dret, pal esquerre i travesser, coses així que les faig automàticament, però si no les faig no passa res, no obsessiono. Marc, també, si de petit tenies algun referent, el segueixes tenent, algun ídol o algú que, que voldries haver sigut com ell o encara, encara ets a temps a ser com ell? Sí. Ara mateix, sí, no sé si es podria dir ídol, però sí que bueno, la manera de parar del Niklas Landin és la meva preferida, és a dir, i no perquè, evidentment, és un dels més famosos i els més bons, sinó perquè la manera de parar que té, penso que és una persona molt intel·ligent, o sigui, veu les pilotes abans de que hi vagin, saps? Veu les pilotes abans que hi vagin de la mà, i això és una passada, a part de les, i això ajuda molt, però és un tio que realment, a part, és molt treballador, molt, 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 i hòstia, és un tio que realment la seva forma de parar és increïble. I després de petit, a mi el Daniel Saric, segurament, bueno, tampoc fa tant que es va retirar, segurament el coneixereu, és un tio que m'agradava moltíssim, moltíssim, moltíssim. Ara ja no juga, o si juga, bueno, no sé, és molt gran, però a mi quan jugava al Barça i això era una passada. Sí, és el que em va agradar més, perquè clar, des del Granollers, quan jo era petit, hi havia el Manel Pérez, però el Manel Pérez sempre havia sigut segon porter, llavors tampoc l'havia vist jugar massa. I llavors els porters que anaven passant es quedaven un, dos anys com a molt, Nicolander, Matías Schulz, no tampoc estaven tant temps com perquè jo tingués un referent a dalt, saps? Sí que potser el Pol Sastre, perquè el Pol Sastre sí que té 4 anys més que jo, llavors sí que el vaig veure jo quan era més petit, però clar, no, un referent així famós que jugués aquí no n'he tingut mai. Per l'Edgar, a part del handball, en practiques o has practicat algun altre esport o tota la vida has sigut handball, handball, handball? Jo feia, quan era petit, feia natació també i feia gimnàstica. Va? Llavors vaig deixar la natació i estava junt en gimnàstica i en vol. No? Fins que un dia doncs, ja era molt difícil de compaginar i doncs, òbviament la meva mare em va dir escolta, hem de prendre una decisió i jo vaig decidir, doncs, al final, que era el que més m'agradava, l'handbol. Si teniu... Bueno, si heu creuat camins tu, el Marc, amb l'Edgar, alguna vegada, algun partit o alguna cosa? A veure, l'Edgar i jo ens hem trobat per primer cop. O sigui, vam jugar junts per primer cop. Et refereixes a això? Bueno, també el fet de trobar-nos un contra l'altre, sí. Perquè, de fet, el Marc és un any menys que jo. Mm. Llavors... Clar, vosaltres ara, per exemple, doncs heu jugat contra l'infantil B, no? O el cadet A jugar contra el cadet B. Llavors, vulguis o no, des de petits sempre ens hem estat enfrontant un contra l'altre. Bueno, des de que... No recordo quan vas començar, tu, Marc. Has dit? Sí. Jo a la B. A la B, doncs, per exemple, a la B és possible que juguéssim a la B A contra la B B. Vull dir, o sigui, els dos sempre hem estat en aquests equips. I després, bueno, fins que ens vam anar fent grans, fins a juvenil, si no m'equivoco, el Marc va fer un salt, el vam pujar amb el nostre equip, llavors vam començar a compartir equip, el mateix equip, i també doncs, a la selecció també ens vam juntar, i a partir de llavors els dos vam anar a Primera Nacional, jo vaig pujar un any, potser abans que tu, perquè ell era juvenil, i l'any següent doncs, ja vam començar a jugar junts, i portem junts des del segon any meu sènior. 7 anys. Sí, perquè vam pujar junts al primer equip, també. Sí, també. Liam. Sí. Que Marc Guàrdia ha dit que o sigui, li agradava molt Niklas Landin. I quin va ser el seu sentiment quan va saber que era contra ell? Ah, sí. Això va ser increïble. Quan vam anar... Bueno, clar, vaig jugar per primer cop contra ell aquí a Granollers. Això és on allà a l'Sparkassen. Hosti, va ser pura admiració. És a dir, sí que és veritat que jo jugava contra ell, és a dir, Granollers contra Kiel, però clar, ell evidentment està 1000 vegades per sobre meu, llavors era com... O sigui, estic jugant contra una persona que no havia vist mai en directe i que sempre l'he seguit tant amb el seu equip com amb la selecció de Dinamarca. Llavors,
Bueno, va ser, per mi va ser impressionant i jugar a l'Sparkassen i bueno, les parades que feia ell i tot això, i 10.000 persones celebrant i tot, bueno, va ser impressionat. I ja et dic, jugar contra ell, jugar contra una persona que és un ídol teu, és una passada. Jo crec que els dos han sigut discursos molt interessants de la seva trajectòria i entre els dos fan com una combinació. Penso que el secret una mica de l'èxit, o almenys aspirar a l'èxit, no? En el col·lectiu, que per mi jo sempre destaco i sempre li fet saber, i ells mateixos ja ho han anat demostrant. De fet, aquest equip és, considero que és una molt bona pinya. I el sentir-se a gust amb l'equip et fa ser més positiu, tenir més confiança, no tenir pors i anar a totes. I la importància de l'equip és amb el que em quedo amb la guàrdia. I que, òbviament, és un complement perfecte per poder anar creixent i a més, fent el que t'agrada, pues, tot és més fàcil. I de l'Edgar, pues, també l'altra part. Està el col·lectiu, però també estàs tu mateix, i tu mateix has de ser responsable i has de tenir la dedicació. En un club com el Balonmano Granollers, amb aspiracions altes en cada microetapa, com ell ha anat dient, objectius a curt termini, i treballar molt per complir-los i no mirar més enllà i això, treballar el dia a dia, entreno i després les coses al cap de setmana acaben sortint. Molt bé, adeu. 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 Adeu.